Que d'aquí una que estic veient jo i després ja. No crec que te'n quedi més de... Ara, quan arribis a dalt, se'n veu una altra. Pasito, pasito, nen. Que potser aquest tram està massa assegurat i tot, eh? Em sembla que ara venia pla, no? I la reunió estava al final. Sí, estava a la banda aquella que pugem. Sí. És l'últim seguro aquest? La cinta.
la cintita. Bueno, som-hi. Epa-la, epa-la, epa-la. No en tinc el peu. Bueno, llegando voy, llegando vengo. Por el camino yo me entretengo. Por el camino yo me entretengo. Bueno. Dice que no tot genoll escalant, me cago en la puta. On? Que me'n vaig per aquí. Jo. Vale, agafat. Per aquí sota. Per sota o aquí? No dic per sota la corda. Espera, vaig a fer una cosa, espera. Que et poses a l'altra banda. Bueno, doncs ja estem aquí. Ens hem de desmuntar-ho. Molt bé. Bueno, hem fet el primer llarg aquest. I ara, Pepo, cap a l'altra banda. Sí, assegurar els cinquers. Ojo el peu. Ara pujarem cap allà dalt. Cap allà dalt. I entrarem per aquí darrere i tirarem la corda, que tenim cinquers a l'altra banda. Exacte. Així ens... Aquí el primer parabol ja de mur. Oh, quin capo, tinent. Un suceso. Per això et dic que aquest tros d'aquí ja, jo crec que... Aquest tros és molt maco. Ja és més... És més... Més recte, però... Té molt bones mans. Veus, ja són més justes, però les mans són bones. Thank you.
Sí? Bueno, vale. Chinochano, tècnica. Chinochano buscando... Sí, hi ha molta cosa. Estan aportant qualsevol guaiquetilla, qualsevol replanet, per anar posant el que sigui. Buscant dits. Aquí. Buscant aquí un dit. Un buono, un buono pedestallo. Anem a mirar aquí ara. Què té sona? Una pujadeta. Algo que me guste. Sembla que aquí tinc un forat. No, no, no el tinc, no. Pensava que sí. Bueno. Sí. Sí, sí, no, no, el que vull és un peu bo. El que necessito és un bon peu per estar còmode, saps?
seu seria aquest, però... Ja, però posar un dit és molt precari. Poco a poco. Falta un peu, faltaria un peu per aquí i m'hi ha de fer. Però no el tinc, doncs ja va fer una altra cosa. Si això m'ho aguanta, que no crec. Crec que m'aniré mai, vale? Vale. Quan estiguis assegurant m'ho dius. T'has assegurat? T'has enganxat? Vale. Estan peinant, eh? Segundo que l'estan peinant. Pues cuando usted quiera, caballero. Va parar un mirall, no? Eh? Mirall impenetrable. El espejo. Prova recta. No, em pensava que era més xungo. És xungo, però em pensava que era més xungo. Tens aquell peu bo, ja. Tinc el xes, no? Està permès, oi? Cantonet? Sí, com una mica més al cap. És que mires cap a baix. No veig vermell, però veig un... I amb un cantó té que estar vermell. Gira't cap allà. Ja no veig vermell. Sí, està permès. Ara ve lo bo, no? Ara ve lo bo. Ara ve Nadal, no? Aquest és bo. Aquest és bo.
Faig una miqueta a l'esquerra, oi? Bueno, però el tinc aquí per això, eh? Molesta molt la corda. Pots tirar cap allà, cap a l'esquerra? Sí. Sí, sí. No, no, ja està, ja està, ja passa, ja. Passa, passa. Sí. No, no, segueixo. Acabo aquesta curva, que encara hi ha tela aquí. Ara sí que ja hi soc.